l'avinguda de Lluís Moré passa a dir-se del mil·lenari. El canvi forma part del procés d'eliminació d'espais i equipaments públics de noms relacionats amb el franquisme i compleix dos objectius. De donar compliment a la llei de memòria històrica, de treure els símbols i els noms de dirigents del règim anterior i una altra, per nosaltres també molt important, que és la de donar compliment a una petició de la Comissió Ciutadana que va treballar a la comissió del mil·lenari, que tenia la voluntat de que l'efemèride dels mil anys de la nostra ciutat quedés reflectida per sempre al nomenclàtor de Viladecans. I per això canviem el nom de Lluís More, que havia estat un alcalde del règim anterior, pel nom d'Avinguda del Milenari. En un procés participatiu, les entitats de la ciutat s'han mostrat a favor del canvi que s'ha comunicat als veïns de l'Avinguda, així com a organismes i empreses per completar aquest procés d'eliminació de símbols i noms franquistes d'espais públics de Viladecans, només quedaran per canviar els noms dels carrers del Marquès d'Estella i de Pere Massallac.